Molt bona tarda, amics del friquisme. Bueno, bona tarda, bon dia, depèn de quina hora estigueu veient aquest vídeo o escoltant-nos. Som la gent del Factor F, el far friqui de l'Empordà, i que, bueno, tornem a estar aquí des de casa, tots confinadets, per parlar de friquisme i de coses que ens agraden. I fer-nos companyia, que això és molt important, també. I aquesta setmana, què han fet els nostres amics i amigues del Factor F? Comencem amb la Laura. Laura. Bien. Hey. Bueno, pues aquesta setmana pues no gaire res, la veritat. Estava encerrada, como la mayoría de nosotros. De fet, l'altre dia vaig sortir a comprar y me entró una paranoia muy chunga, el apocalipsis, y fui con la máscara y los guantes y todo. Y a 2 metros de la gente, y iba esquivando los pasillos, en plan, oh, hay una persona, y m'anava ficant a altres pasillos. És una mica com el Comecocos, no? Sí, has de fer com el Comecocos. Ve algú i tu te n'has d'anar cap a l'altre cantó. Sí, tal qual. I res, vaig estar jugant a la Switch, he estat jugant al Pokémon, que el Pokémon nunca se termina porque me han puesto incursiones nuevas y yo sigo haciendo. I després també he estat jugant al Tales of Vesperia y, bueno, veient alguna sèrie y poco más. Nada, mi día a día. De Pokémon, el Pokémon Go segueix funcionant o no? Sí, a veure, segueix funcionant, però és com un sucedáneo extraño, ¿vale? Perquè, clar, què passa? La gràcia de Pokémon Go és que havies de sortir de casa y ahora pues lo han quitado. Ahora no puedes salir de tu casa y no puedes jugar. Entonces, claro, es como muy extraño porque estás en tu casa y tienes que dar vueltas por tu casa y te salen cosas y es como muy raro todo. Sí. Y es como, bueno, pues anda, mira un Pokémon, però és que sí, crec que ho han intentat arreglar una mica, pero es como que pierde un poco la gracia del juego, ¿no? De estar a casa donant voltes, pero bueno. Res, vas fent y pasando el tiempo como buenamente puedas y cuinan molt. Estoy aquí haciendo cosas y recetas, mirando vídeos de YouTube de marujas que me enseñan a cocinar y estas cosas y bueno, poco más. Molt bé. Això més endavant s'haurà de provar, Laura, tot això que cuines. S'haurà de posar a prova. El què? Home, i tant. Tendré que hacer un vídeo o algo. Sí. Tu fem proves i quan acabi el confinament ens dones el més bo que hagis fet. Mira, avui he fet unes mongetes amb verdures y con un poco de morcilla que me han quedado deliciosas. Vamos, me han quedado estupendamente. Dios. No la verdura que jo menjaré la morcilla. Verduras y morcilla, ¿eh? Sí, porque, a ver... Laura. No, digo, la receta original era solo de verduras, que ponía apta para veganos, y los cojones, yo le echo morcilla. Chorizo, ¿no? Feta. Sí, de todo un poco. Ara, alguns de vegans acaba de fer així. Sí, tal cual. Se han ido, han dicho, mierda, me han engañado. Sí. Jo a Barcelona anava sempre a una pizzeria que feien una pizza vegetariana superbona i sempre anava i li deia, ponme la vegana con bacon. Pues igual. Algo de chicha, ¿no? Con bacon de tofu. Bueno, Seguim. Bocadillo vegetal con pollo, bocadillo vegetal con pollo. Sí, siempre. no, yo sé de qué va y no, es igual. Bocadillo vegetal con pollo. Ai, no, Tot, doncs seguim el repàs amb en Sergi i en Filip Prim, que aquesta setmana s'ha estat deixant el llom i la pell per tots nosaltres, treballant a tope d'aquesta gent que se'ls ha d'aplaudir i se'ls ha de dir que moltes gràcies per tot el que esteu fent i que avui comences vacances. Avui sí. Ja les tenies, com a mínim, mira... Avui ha sigut l'últim dia que he treballat, una mica estrany perquè dius, bien, començo vacances, i és, vale, pues cap a casa falta gent. I no, bueno, bé, també tinc ganes de reposar, de baixar la pila de còmics pendents, que n'hi ha uns quants, i de novel·les. I ara m'estic acabant el Matança Absoluta, que me'n queda un parell de números. Molt boig, molt divertit, la veritat, a veure en Cletus Cassidy en pleno apogeo. Ha estat curiós i res, ja t'ho dic, he mirat alguna cosa de Disney Plus, però encara no. Aquí la Txell ha fet més feina que jo, que ja ha atacat el Rebels a base de bé,
I res, tinc moltes ganes d'això, de fer baixar la pila de pendents, de començar a llegir i reposar una miqueta, que ganes n'hi ha. Aprofita. Molt bé. Qui més tenim per aquí? Tenim a Sergio, l'último crítico. Sergio, pensé en ti. Gracias. Sí. ¿En qué momento? Que te la confianza. Penso en ti, Sergio. No, ara, aquests dies, a la ciutat de Wuhan, allà a Xina, ja està obrint i tal, perquè ja la gent comença a fer coses. I vaig veure com les sales de cine les estaven desinfectant i vaig pensar, hòstia, el Sergio, tienes material para ver en casa, pero debes estar subiendo por las paredes para ir al cine, ¿no? Tengo yo ganas y no voy tanto como tú. ¿Unas ganas? Buah. Cuando abran los cines tengo unas ganas ya, sí, la verdad es que se echa de menos. A pesar de que aquí Casas está bien y no tienes ningún espectador que te moleste, ni te grite, ni coma con la boca abierta. Pero sí que se echa de menos un poco ir a ver alguna peli. Sí que se echa de menos. A ver si pasa esto. Pero claro, nos vamos a encontrar de que van a abrir los cines, pero no va a haber ningún estreno. Porque todos los estados... En noviembre va a haber hostias, porque cada fin de semana en cartelera va a haber 5 blockbusters ahí. ¡Pum! Venga, a ver cuál eliges. Claro, en verano, es que en verano absolutamente todo lo han pasado. Y el otro día ya me dieron la peor noticia que me han dado este año, que es que Top Gun Maverick la estrenaban el día de mi cumpleaños y la han pasado al 23 de diciembre. Y era como, ¡no! Esto sería para ti lo peor que ha pasado este año, Sergio. Sí, peor que el coronavirus. Peor que el coronavirus. Sí, lo digo libremente. Dale dislike. Yo solo estaba matizando el tema, era para que me quedase claro, ¿de acuerdo? Por favor. No, cada uno tiene la vida que tiene. Además, había dicho que además iba a ir el día de estreno, que ahora lo tendré que pasar, como será en diciembre. Dije que iría a Barcelona, haría quedada con los que quisieran en Twitter y voy a ir vestido de Maverick porque tengo el disfraz. ¿Ah, sí? Sí. Voy a ir vestido de pilotos. Un día te lo tienes que poner para nosotros aquí. Exacto. Sí, No, pondré. No, yo propongo que la próxima vengamos disfrazados de algo. Venga. Me parece bien. Vale. Sí. De lo que queráis, pero de algo. Va. Me gusta. Sí, ya ves. Están los cosplays ahí muy abandonados. De hecho, podéis venir disfrazats, podem venir disfrazats d'aquí cap amunt. Hombre, a ver, eso por descontado. Tú comentabas lo de los estrenos de las películas, ¿no? Ahora, este fin de semana, si no mal recuerdo, ves estrenar The New Mutants. Sí, y se estrenaba también la última de James Bond. Que The New Mutants, bueno, esta película tiene un gafe increíble, porque entre los atrasos que lleva, yo veo a los actores haciendo el preestreno con 90 años. O alguno ni nada porque estará fallecido. Luego tenemos que Marvel ha pasado Viuda Negra al 6 de noviembre. Eternals, 12 de febrero del 21. Shang-Chi, 7 de mayo del 21. Doctor Strange 2, 5 de noviembre también del 21. Y ya nos vamos al 2022 con Thor Love of Thunder, Black Panther y Capitana Marvel 2. Sí. Han tenido porque el estreno de noviembre iba a ser Eternals, sí. Y lo han pasado porque irá la de Viuda Negra. Sí, yo Viuda Negra ahí me ha tocado, hostia, que esto ha dolido. Son cosas que pasan. A ver. Sergio, ¿alguna película has visto esta semana? ¿Alguna cosa? Pues hoy quería recomendar cosas diferentes de películas, porque siempre me van a recordar como el que ve 9 ninjas y medio. Y nada, pues voy a recomendar un poco pues, a lo que he jugado y lo que he leído, que como dice Philip Prim, esto va bien para bajar la pila de pendientes de cómics y de libros, que la verdad es que parecía aquello las dos torres. Pues nada, he jugado a este juego, el Little Nightmares, que es un juego de plataformas de una productora que es sueca, y es un plataformas en 2D que mezcla 2D y 3D, pero es stop motion. Y es una mezcla de plataformas y puzzles. Es un juego cortito, pero la historia está muy bien, es muy original y merece bastante la pena.
y la verdad es que está muy chulo y los diseños también están muy bien realizados. Después del libro... ¿Está en el Store? Dime. ¿Está en el Store, lo sabes? Supongo que sí, ¿no? Sí. Si te lo pillas, píllatelo con el DLC porque la historia es como un círculo y es mejor. Después de libros, pues he leído otras memorias, acabé de Demi Moore y digo, a ver qué libro tengo. Y he decidido leer, Ni puta ni santa, las memorias de La Veneno. Grande. Que ahora justamente se estrenaba la serie Natres Preview. Han hecho el primer... Sí, los Javis. Han hecho el primer capítulo, pero son muy vagos y estaban haciendo la postproducción solo del segundo. Y ahora han sacado solo el primer capítulo y el segundo ya verán cuándo lo sacan. Y la verdad, las memorias, muy bien, ¿eh? Me han gustado mucho. La Veneno cuenta todo sin censura ninguna. Incluso comenta con quién tuvo relaciones íntimas. Y se ve que a lo mejor por comentarlo tanto fue el motivo por lo que al mes después de sacar las memorias fallecieran extrañas circunstancias. Sí, tal cual. O sea, y la verdad es que son unas memorias que nada, tienen... ¿Ves? Se leen bastante bien. No enseño las fotos porque hay mucho veneno aquí. Veneno para tu piel. Y la verdad es que está muy bien y yo en 2 días me lo leí, estaba muy entretenido. Y después de cómic, porque Batman, aparte de ser mi favorito, tengo 2 personajes más que me gustan mucho. Uno es el Juez Dredd, el Franchu ya lo sabe, y el otro es el Castigador. Y he aprovechado para leer Círculo de Sangre, que es un tomo que recopila los 5 primeros números que tuvo el Castigador como serie propia. Porque el Castigador siempre había sido un secundario, sobre todo con Spider-Man, que su primera aparición fue en un cómic de Spider-Man, y esta es la primera vez que se recopilaba y se hacía pues una serie con él solitario. Y en Marvel estaban diciendo que quién iba a comprar el cómic de un tío que está medio pirado y asesina gente y criminales. Y entonces lo que pasó, lo compró todo el mundo y se agotó el segundo número, se agotó porque hicieron pocas copias y tuvieron que enviar a hacer muchas más copias del tercer número. Y realmente está muy bien, muy entretenido y para conocer un poco más al Frank Castle realmente merece mucho la pena. Y poco más, y ya está. Esto es lo que he hecho esta semana. No está mal, ¿eh? No, joder. Yo solo juego a 2 juegos. El Little Nightmares en 5 horitas lo tienes pasado, ¿eh? Ah, vale. No, yo es que los que estoy jugando son de rol que duran toda la vida. O sea, que de momento llevo 40 horas con el Tales. O sea, que claro. Es lo que hay. I tenim avui també per aquí, bueno, anem fent, sí, són les meves maneres, no m'he apuntat res, per tant, el guió és este. També tenim per aquí la Graciela, que també ha estat tota la setmana currant a saco. Aquella gent que potser no està de cara al públic en un supermercat, però també la feina que fa és necessària perquè funcioni. I, clar, i currant aquests dies ha de ser més difícil poder trobar moments i tal. Has tingut temps de poder llegir alguna cosa, veure alguna cosa? La veritat és que no. Estic acabant Gotham, que la vaig començar... Bueno, recomençar, perquè ja l'havia vist farà, doncs no sé, com que me l'estic veient lentament un mes o així, i ja estic a l'última temporada. O sigui que bé. Ah, bueno. I ja després, quan acabi, pues, començarem al Disney Plus, a la de Star Wars, la de Clone Wars. Allà. Sí, perquè tu tens Disney Plus, també. Sí. I a veure, la llista comença per Clone Wars i després què? Pues després ja improvisar. No sé. Lo que salga. Gàrgoles! Exacte. Bueno, hi haurà un moment que, clar, ja el dia 10 surt Final Fantasy, o sigui que ja allí estaré perdida en Final Fantasy y ya no... Será lo que haremos la semana que viene, cuando nos preguntéis ¿qué habéis hecho? Jugar al Final Fantasy 7, fin, ya está, final. Has de veure Star Wars Rebels. També, aquesta sí, també la volia veure. Jo Disney Plus, no, Disney Plus. Disney Plus. Digo que més mal, Disney Plus, tira que te va. Estic una miqueta enfadat, perquè tenen pel·lícules clàssiques,
però no hi és Merlín el Encantador. No hi és? Vaya. Ahí lo dejo. Perquè si No, vaig pensar que estava a fantasia. Però... L'animació, A l'animació no hi és. jo diria que sí, Pues l'han penjat, perquè hi vaig estar l'altre dia mirant allò, i no... Ara ho vas mirar, No, Ara, o sigui, Bueno, lo que... vamos, No, el catàleg és brutal. I el que van criticar també que no hi havia contingut en català, que això també ho vaig sentir, que no hi havia res en català i moltes pel·lícules s'havien doblat. Un segon. Sí que està. Oh, tasca! La toca ara, no? Fa 5 minuts. Tothom l'estava buscant o què? Supongo que el señor Disney, desde su tumba, ha recibido mi mail. De su congelador, no? Desde su congelador, ¿no? Joder, Merlín, joder! Franxo, no és que t'estimo molt, no vull anar en contra teu, però des del primer dia que tinc Disney Plus em sembla que ja hi era. No. Sí. Pancho, que no sabes buscar en el buscador, tío. Exacto. M-E-R-L-I-N, Merlín. Has buscado Merlín. Con él, Merlín. seguro. Merlín. No se le oye eso que está diciendo. Ara, Tu, t'has parat el micro. has silenciat el micro, Francho. Amic, Se ha vuelto mimo. Ara. És un mimo. O sigui, Ara, De la ara. La maldición de Disney. estem utilitzant el que porta el programa, però què és esto? Però si tu ho has fet tu. Franxo, Home, jo des que aquest Merlín no té res a veure... Qué casualidad que hago una video de Disney Plus y alguien me para el micro. Qué cosa. El gran hermano nos ve, amigos. El gran hermano. Ya. La mano que te... Nos vigilan. La mano negra. Mira com s'ha afanyat, Quan he dit Merlín no està... Mira, 2 minuts ha trigat en ficar-ho. El congelador ahí. Me han puesto y te he dejado sin micro. Exacte, cállate. Bueno, va, però ja està. No ho saps. Disney ha comprat el Factor F. No. Perquè ho compra tot, ho està comprant tot. Primícia. Es que Walt Disney aún se mueve, es un no muerto, está ahí. Mira, jo Caminante blanco. pel dia aquest d'abril, que és el dia dels Sants Innocents aquests americà, vaig llegir dues notícies. Una, que Disney va comprar la saga de Star Trek, que vaig dir, oh my god, no, per favor. I l'altra, que la Capitán Janeway de Voyager vindria a Star Trek Picard segona temporada com a almirante. I vaig dir, sé que és mentida, però ojalà. Ojalà, no? Sí, hi havia algun... Ai, perdona. Us vau menjar alguna vosaltres? Sí, bueno, menjar-les no, però sí que hi havia... Algú va posar pel Twitter que farien 2 temporades més de Gotham i era en plan, ojalà, però era mentira. Jugando con los sueños de la gente. La gent no s'ha broma. O sigui, bromes amb aquestes coses que són massa possibles o massa desolits, no. Però que et diguin, la pròxima pel·lícula de superhéroes serà, jo què sé, una pel·li clàssica de Disney, o que a Marvel aparecerà Mary Poppins. Dius, hòstia, esto se nota. Blancanieves. Exacto. Aves de presa va a tener secuela. L'edició remasteritzada que trauran d'Endgame, dels Vengadores Endgame, sortirà la Mary Poppins també amb un paraigües. Surten tots dels forats aquests del Doctor Strange i la Mary Poppins. Claro, es que Mary Poppins es de S.H.I.E.L.D., va con el paraguas de S.H.I.E.L.D. ese. Sí. Bueno, sortiran en Jambo i Mary Poppins, tots dos, baixant. Exacte. Vinga, tenim també per aquí en Marcos, que el Marcos curra a saco des de casa. Sí. Haciendo cosillas de internet ahí superchulas. I veient sèries i cosetes, no, Marcos, o què? Sí, sobretot veient sèries. Al poc temps que, quan acabo de treballar i que dius, anem a desconnectar, doncs una miqueta de Disney Plus, intentant mirar el que hi ha, enganxat a Gàrgoles, o sigui, fent aquest... Hombre, gárgolas. Buena. Gàrgoles, o sigui, allà diguem, Dios mío, o sigui, veient-la com la veia de petit, en castellà, i disfrutando. I també he començat de Netflix a Freud, o Freud, o Fright, o... Pinta bé. Frit? Freud. No, has de dir Freud. Si dius Disney Plus, has de dir Freud.
Sigmund Freud. No confondre amb el grup Pink Floyd, no té res a veure. Doncs veient Sigmund Freud, tercer capítol, m'està donant alts i baixos. És una sèrie que estan barrejant temes que de moment semblen hipnosi sobrenatural o no sobrenatural, o sí o no con asesinatos. Digo, joder, macho, es que... Madre de Dios. Es una época en la que la cocaína era normal. Claro. Y claro, en Sigmund Freud se pone de coca hasta el culo. Ya está en una obra de teatro y ¿qué? Y venga, hay coca y tú, joder, macho, sí. Y va, Como un chupito. Sí, cortan allá chupititos de cocaína. Era el pocholo de la época, ¿no? Sí, madre mía, estaba el tío ahí todo dándolo. Venga, sí. otra obra de teatro. Eso es porque tu madre tienes problemas. Sucio. Ahora entiendo muchas cosas de este señor. Van tocant també el tema de la histeria, que era como el uy, no sabemos qué le pasa a esta mujer, histeria. Saps? Que histeria era que els entorns que histeria. Histeria, claro, ja està. Que em Solucionat. recorda molt aquella pel·lícula que era... No recordo el títol, però descobrien... Era la invención del liberador. Que era si es como sí, una és histeria veritat. femenina. Se llamaba igual, Histeria. Histeria, no? Histeria. Sí. Que básicamente el motivo de la histeria venía a ser que estaban un poquito insatisfechas muchas y reprimidas moltes dones d'aquella època. Reprimidas sobre todo. No, sí, perquè era como mal visto. Tú que vas a disfrutar del sexo, Luquita, hombre. No. Boníssima la pel·lícula Histeria. Sí. I em sembla que en Freud de moment està tocant el tema d'histèria una mica per allà, una mica la coca. Digo, a ver esto cómo puede acabar. Però bueno. I també, com que ja s'ha estrenat, he deixat apartat en Freud. Digo, quédate aquí, chato, que La Casa de Papel ha vuelto i anem amb aquesta quarta temporada, que en realitat és la segona. Perquè recordem que Netflix, quan va dir estrenar La Casa de Papel, va agafar la sèrie Antena 3, la partió en dos y dijo primera temporada y segunda. Y no había dos temporadas. Sí? Sí. La sèrie es va metre tal qual a Antena 3, el tirón. I quan la va comprar Netflix va dir temporada 1, temporada 2, i tu. La 2 és la del banc? És la mateixa. No, però la temporada 2 és la del banc? La del Banco de España. La temporada 2 o 3-4, depèn de com ho miris, Sí. és la del Banco de España. O sigui, la primera i segona van a la Caixa de la Moneda, que està partida, i la 3-4 és el Banco de España. I ara aquí ja estàvem continuant les històries del que havia marcat la primera temporada amb aquesta altra quarta temporada de 8 episodis. Ara que deies això, perdona, Francho, que jo soc de fet de retardats. Me pregunto les coses i llavors me van apareixent. A Netflix han penjat una histèria... Ai, una histèria, parlant d'histèria. Un Satisfyer. Una histèria que té un punt favorit molt divertí de la Community, no sé si l'heu vista. No l'he vista, la tinc pendenta. És una història d'un abogat que descobreixen que no és del PP, però és fals. Hòstia. ¿Qué ha pasado? I l'envien a la universitat una altra vegada. És que allà descobreix uns personatges a qual més friqui i més boig, també amb històries més falses que el seu diploma. I és molt divertida, és situacions molt xules. Molt recomanable. Community. I continuo, agafo el fil. Jo per acabar també, en França està apuntant Community, a Disney Plus, Disney Plus, hago plus y aparezco a tu lado, a Disney Plus, vaig a... El que fem a les 8, cada dia, plas. A les 8 cada dia, plas. Doncs ho reconec, ho vaig veure i vaig veure la pel·li d'acció real de La Dama i el Vagabundo. Ah! Hòsties. I què? Sí, Dios! La Dama i el Vagabundo. ¿Pero eso existe? Exacte. O sigui, pensa que Disney, en la seva afant de tornar a agafar pel·lícules clàssiques i fer el que serien recreacions live action, ha anat fent cosetes, i una d'elles és La Dama i el Vagabundo, que van fer directament per Disney Plus. O sigui, aquesta no ha anat a cines, és per Disney Plus, directament. I jo vaig dir, pues, vamos a verla. Perquè jo, també La Dama i el Vagabundo és una que és tan vella que jo, de petit, la vaig enganxar igual a la tele de refiló. No és d'aquelles pel·lis que jo hagi vist moltes vegades.
Yo no me recuerdo lo que comían espaguetis y ya está. Solo recuerdo esta escena, que es la más famosa. Sí, aquella escena hi és. I eren perros, no? Sí, i clar, aquí tornem a el que passava amb el Rei León, que intentar recrear pel·lícules d'animació amb animals que expressen coses i fer-los reales, doncs, bueno, tenen la mateixa expressivitat que Chuck Norris o Sylvester Stallone. O Van Damme. ¿Sabes? La cosa está limitadilla en cuanto a... A veure, és disfrutable, però està bien. Ja es nota que és una pel·lícula en un pressupost una miqueta més baix que el Rei León o que La Bella i la Bèstia, com a adaptacions. El pressupost és baix, perquè jo vaig veure l'escena aquesta típica de la dama y el vagabundo, del plato de espaguetis. Sí. Y el plato de espaguetis parecía el plato de espaguetis que te dan en el Ikea. O sea, pero barato es. Algo diguem. Qué asco. Un poco más de tomate y unas mandonguillas de verdad. Eso no es una mandonguilla. Eso es una mandonguilla. Pero a nivel peli de esto, Cats, ¿dónde está? No he vist Cats. I és una pel·li que tinc pendenta, però crec que ara mateix la meva salut mental, estant ja recollit a casa, veure Cats seria un problema. Qué buena Cats, ¿eh? Qué experiencia. Es que no lo puedo ni explicar, la tenéis que ver, por favor. Yo es que en el cine viví el éxtasis de Santa Teresa, pero mientras cantaban los gatos. Estaba en plan, ¿qué mierda estoy viendo? Me voy, no puedo, tengo que seguir viendo. No puedo explicarlo. Hay que verla. Le quitaron los culos en Sí, los ojetes, sí, es verdad. Y hay un gato que lo interpreta Chris Brown, que es un cantante afroamericano, que le reducieron el pene porque se veía un paquetón aquello que parecía, vamos. Y también le... Censura no, censura no. Le podían haber puesto por detrás y era la cola, y ya está. Pero si el CGI de Cats es deleznable. Bueno, que directamente no lleva pelo y solo le han puesto las uñas estas de porcelana y ya está. Y dices, madre de Dios. No, pero acuérdate, Sergio, que dijeron que habían enviado una segunda corrección de la película en el estreno. Eso es mentira, eso es una cortina de humo, metieron la primera. Es muy triste que digan, en la peli que hemos enviado al cine, nos hemos equivocado y es la versión beta, te envío la final. Y la final es horrible. Pues imagínate cómo sería la beta, o sea... Yo prefiero incluso la beta. Pero yo me imagino al cámara aguantando el micro detrás también. Pero una cosa, hemos enviado la beta, quiere decir que el tío que la ha producido miró la película. Dijo... Nadie. Pa'lante. Que sea lo que Dios quiera. Que yo ni el montador, el que la estaba montando, la montaba así. Sí. Si la ves, te llaman al teléfono y te dicen que en 7 días mueres. Y en vez de salirte la sabaco, te sale Judi Dench vestida de gata y te hace... Y tú no. Y del susto te mueres. Primero te borro el ano. Sí. Y luego te mueres porque... Te empequeñecen el pene y después palmas. Sí. Espera, que no con los rombos. ¿Te imaginas trabajar de esto, de corrector de ojetes en Cats? ¿Cómo dices eso en una comida familiar? Pero ¿cómo los pusieron? Ya, de primeras, yo me imagino en el currículum. ¿Qué has hecho en Cats? Sí. ¿Y cuál es su último trabajo? Borré ojetes. Sí. Está bien. Mola más el de puse ojetes. Hice Wakanda en CGI y después borré ojetes en Cats. Y luego hice un plato de espaguetis de la hostia para la dama y el vagabundo. Bueno, i per rematar la meva aportació després d'aquest petit coseta, vaig veure la Sirenita. Ja està. Borrón y cuenta nueva. ¿Cómo? Acabamos ¿La con Sirenita? Pero la normal. Ah, vale. Hombre, la Sirenita es un peliculón, ¿eh? Vale. Bueno, no m'ha semblat tan pel·lículon. Sí. Hi ha live actions de la Sirenita. Que puc fer la pel·lícula sencera perquè amb els seus diàlegs de memòria. La meva estimada filla era, papa, una pel·li, la Sirenita. El dia següent, papa, mirem una pel·li? Sí, quina? La Sirenita. Jo també. Philip Prim, com era la veu de la Sirenita? Què vols dir com era la veu? Sudamericana. Sí, ara l'han doblat en castellà. Sí, l'han doblat en castellà, ja la vaig veure en castellà. El 2000 i alguna van treure un doblatge un altre cop en espanyol d'aquí. Però tranquils, perquè la plataforma de Disney Plus ara resulta un gran dubte. La pots veure con el espanyol clàssic que vas veure de petit.
Bravo! Flash, flash, flash. Jo vaig anar alternant entre anglès, espanyol i sud-americà per veure l'experiència més en diferit y no tenir que veure la peli 3 vegades porque no me apetecía verla 3 veces. La sirenita se ve las veces que hace falta, hombre. Mira, a veure, o sigui, tampoc tenia tant de temps com per veure la peli 3 vegades. O sigui. Jo no esperava que sortís Aquaman en algun moment. Eh? Què? Esperava Aquaman. En Disney Sí. Plus. Ah, Esperava que se juntaran, però no. El mar. Es que son de océanos diferentes, entonces. Sí, es que El Pacífico, Namor, a lo ¿no? mejor sí. Namor a lo mejor sí que se acerca ahora a la Sirenita. Podria trobar amb Namor. No, també penseu que bàsicament la Sirenita, ara sí, no és conya, hi ha una pel·li d'acció real en futuro per estrenar-la, em sembla que el 2021 o 2022, que hi havia la crítica de que havien ofertat el paper de la Sirenita a una noia de color, sí. una afroamericana, ¿vale? Perdó, Y amb raó es queixa la gent. la gente va a decir, ¿cómo puede ser que este personaje lo cambien de raza y vaya mierda? Y la gent es va oblidar que hi ha una adaptació. Tú dices amb raó, te voy a reventar el ojete cuando te diga una coseta. ¿Sabes que a la película de Soy Leyenda el protagonista es blanco en las novelas? Sí, clar, evidentment. Sí. Y eso no hizo mal que la adaptación fuera... No, però un moment, si fem un live action, ja tenim un Ahí està, és el que d'imatge. penso. Per Sí. tant, Un referent visual. Aquí el referent d'imatge. Sí, sí, sí. Jo el que vull dir és que a vegades és... O sigui, si és una adaptació de la pel·li de Disney, tiene que ser pelirroja. És més, si haguessin fet que la quota, perquè això són quotes, i a mi les quotes... Sí. Però si haguessin fet que la quota la complís el príncep, que no recordo com es diu, en comptes de la Sirenita, no hagués passat res. Sí que hagués passat. D'un Sí. nen. No. Hagués passat igual, Hagués eh? passat. Bueno, O sigui, vol és dir- més, no, jo et dic una cosa. Aquí a Espanya ens fan un cangrejo que en comptes d'hablar con acento cubano, Sebastián. Sebastián, bajo el mar. Ay, Sirenita, quédate aquí, Ariel, no te puedes escapar. En comptes de hacer uno que hable cubano, hace, ay, Sirenita, quédate aquí. O sea, chiquilla, ¿dónde va a ir que te va a mojar? Arde Twitter, ¿vale? O sigui, cuidado. Sí, també és veritat. Si recordeu a la sèrie Titans de Netflix també, Sí. la fan de negre, la fan de color. Mm. L'actriu va rebre amenaces de mort. Sí, la gent es passa, Això és- eh? Perquè això és dius, una morrada. Sí, No, la i aquí- gent, mira. La gent s'oblida que pot agradar més una adaptació o menys, però ja... Anava pel carrer i rebia amenaces de mort simplement per haver interpretat el paper de la Starfire, que bueno, la Starfire és Però blanca és- i és... No es blanca. És un alien, no? Sí. Amarillo naranja, o sigui... Sí, Es que no. eso. Es que la tenemos que pintar. Si la quieres que la pintemos de naranja, pero vamos, que blanca no era. No, bueno. Perquè ara, si vegades, és perillós. Sí. Seguim, La gent està molt mal, sí. perquè ens hem quedat aquí amb el Disney Plus i ens falta el nostre supertècnic de ràdio, en Sergi Bosso, Tu també el faltes, nostre trec particular, que per cert, Sergi, més de 7.000 visualitzacions en alguns dels teus vídeos a YouTube. Hombre, tío, te mola o no te mola, tío. Sí. Hombre, por favor, conozco un youtuber. Es que És un influencer. és un influencer treki total. O sigui, tu esperaves o no, Sergi? No, jo això vaig començar-ho per... Bueno, ja ho sabeu, per passar l'estona, per parlar de cosetes tontes, però és veritat que arrel de la sèrie de Picard i amb l'ajuda de l'Ignasi Arbat, que també és competència que té el programa Ningú no és perfecte, que també toca temes friquis, però també és col·lega, van començar a fer uns videoanàlisis uns 4 o 5 dies més tard de veure el capítol en Amazon, doncs comentant el capítol, no? Revisant una mica els diàlegs, les escenes, referències a capítols de la nova generació, hipòtesis, teories, etc. I van agradar i a partir d'aquí van començar a pujar les subscripcions i les visualitzacions i bueno, hem acabat ja... La setmana passada es va acabar el 10è capítol de Picard i ens hem quedat amb ganes, vull dir, jo ja no sé què fer els divendres per la nit, perquè les meves nits eren de... Ay, entonces ahora la puedo empezar a ver ya, ¿no? Porque yo estoy esperando ja que s'ha acabes. acabat tota. Vale. Les meves nits de divendres eren de P amb P, no confondre per PP, que era Pixar i Picard, i ja no sé què fer els divendres. Tornar-ho a fer. Tornar a mirar la sèrie del tirón, per exemple. Sí.
Bueno, jo porto... Netflix n'ha penjat un munt, no? De gairebé totes, les Star Trek, no? Les pel·lícules estan a Amazon i les sèries estan a Netflix. Sí. Però jo tinc una recomanació. Ara m'estic mirant la segona de Discovery i amb el Déu... Sé que està a Netflix, en digital, però ensenyant aquesta caixa reivindico el plaer d'aixecar-se del sofà i ficar un disc en el reproductor, que això ja no es fa. ¡Viva el formato físico! Això ja no es fa. Sí, ahí. Ahí, la primera i la segona. Les dos. Molt bé. I a sobre la tens de Blu-ray, Francho, o sigui que ja les pots veure. És fantàstic, sí. Ay, ¿quién se ha ido? ¿Qué ha pasado? Último crítico ha caído. Mayday, tenemos un caído. Han salido pelis y ya. Estoy llamando a mi puerta, viene a buscarme. Francho, parlant de Blu-rays, què tal la loca història de les galàxies? Molt bé. No, jo dic perquè te la vaig deixar quan vulguis i passa el confinament. No, aquí Ya está, ya ha desaparegut, ya es suya. Aquí. Ara forma part de la meva biblioteca. Veure jo. Ya está, Mira. vuelve. Sergio. Hola. T'has emocionat? T'has Ha vuelto. ¡Córtame! T'has emocionat, t'has ido. Doncs això, reivindicar el plaer d'aixecar-se del sofà i ficar discos amb un reproductor que s'està perdent, malauradament. Ahí. Malauradament. Muy bien. Sí, i la gent solia dir un detall molt tonto, que és que el digital no és teu. Quan te donis de baixa de Disney Plus, o Plus, o de Netflix, o d'Amazon Prime, les pel·lícules se van con ellos. Sí. Exacte, molt bé. Sí, no, i no saps quan les trauran. Jo totes les sèries que m'agraden les compro, perquè en digital, en físic, por si de cas, a les plataformes deixen d'estar. Sí, yo también las compro, sí, porque en cualquier momento la quitan y te comen los mocos. Les I te quedes ahí en plan, joder. les tinc ben posadetes aquí, o sigui que... Me surto un sagón que os veo paralizados ahora todos, no sé qué ha pasado. Ha entrado el último crítico y se ha muerto. Nos ha roto el de esto. Sí. Pues nos estamos moviendo, Laura. El multiverso. ¡Hala! Ahí va. Ha caído Laura. Scotty la está liando hoy. Por hablar. Eso ha Va a venir, sido tenemos Disney. otro caído. Ha vuelto. Vale. Ahora sí, ya está. Llavors, per fi, aquesta setmana he trobat temps per deixar l'ordenador de treballar, perquè estic com en Marcos, treballant tot el dia, i m'he llegit els còmics de Dungeons and Dragons, no sé si es veurà perquè estan plastificats, còmics de Dungeons and Dragons, de De Beer, aquí de De Beer, que no sabia jo que De Beer, a part de jocs de taula, havia editat còmics. Jo tampoc. Doncs aquests còmics els vaig treure de la botiga de Friki de Girona, el Moviedisc, que a mitjans de gener van avisar de que canviaven de localització i vaig aprofitar que tenia que fer a Girona cosetes i vaig, a part de comprar l'estàtua d'en Superman, que està aquí, bueno, ja la veureu algun dia en detall, vaig comprar tots un fotimer de còmics d'això, de Dungeons and Dragons, d'aquests, i així en saldo, i superbé. I tenia uns quants, i ja, mica en mica, aquesta setmana me'ls he anat baixant per fi. I revisant lectures per fer, perquè dic, m'he imposat ara un horari de a tal hora deixo de treballar, peti qui peti, i revisant lectures m'he recordat que la Lídia, la meva parella, va aconseguir aquest llibre de Star Trek que em faltava per completar les col·leccions, i el tenia a la lleixa pendent de llegir, i me'l començaré a llegir i a veure què tal. I ja està, i seguint amb això amb el canal de YouTube Coses de Star Trek, que us deixarem l'enllaç per aquí dalt. Dale like, ¿no? Dale like. Dale like, suscribirás, el factor F, y suscribirás también al Coses de Star Trek. Denle like, suscríbanse y denle la campanita. I denle la campanita. Jari, des d'aquí et reclamo, ja t'ho vaig comentar una vegada, i tu que hi tens contacte, amb els companys de Ningú és Perfecte, un crossover, Ningú és Perfecte, factor F. Hòstia, ells encantats de la vida, Hem de fer un programa conjunt, un crossover... Vale, ja els hi Hauríem diré. de fer alguna cosa. Jo crec que el títol seria Ningú és perfecte. Ningú és... Oh, Ningú és perfecte. l'acudit d'en Marcos. Ja està. Vinga, fins aquí. Gràcies, adeu. Venga, com no sois. Vinga, adeu. Però sí, ja els hi diré i segur que ells encantats, Fem un crossover, Sergi, tu que tens relació amb ells, si fem un Ens crossover també, amb Ningú és Perfecte, hauríem de fer-nos preguntes, un trivial, entre equipos, ahí, a muerte.
Sí. En plan universidad americana, sí. Con los pulsadores, ¿no? Ahí va. El equipo F contra el equipo N. Sí. Oh, mira, tu, doncs poca conya, podríem tornar a fer el trivial del Kahoot amb preguntes fetes per nosaltres que responguin només ells i que ells preparin unes per només respondre a nosaltres, a veure qui guanya, per exemple. M'agrada. Sí? Vinga, va, doncs reto afectat. Jo crec que l'Ignasi dirà que sí, els hi plantejo. Sí, home, tant. Ara no sé si que no. Molt bé, i reivindicat també que avui porto la samarreta quan l'he tret de l'armari Doctor Who. Vale? A veure si les plataformes digitals d'una puta vegada vale, tornen a penjar nous capítols, per favor, que estic cansat de veure els mateixos. Ja. Por favor. Tu, doncs jo faré la meva recomanació de la setmana, que jo no ho he fet encara. Ja m'he acabat l'Ova Negra, de Juan Gómez Jurado. No sé si algú més... Marcos, tu la tenies, no, també? Jo la tenia, però clar, novel·les en llegeixo poc. Ja t'ho vaig dir, jo soc més de lectura de playa. I a l'estiu llegeixo més. I ara a veure si de fet, la vull pillar amb ganes un dia d'aquests, que la tinc a mitges. No la pilles. No lo hagas. Si us va agradar Reina Roja, l'Ova Negra encara millor. O sigui, és que molt millor, eh? Per cert, has llegit El Paciente? No, encara no. Encara no. Però ara he fet un descans de Gómez Jurado i estic amb Brandon Sanderson. Vale. És molt bé, eh? Havia llegit altres coses de Sanderson. Aquesta és més young adult, el que seria més juvenil, ¿vale? Però comença al principi. He de dir que les 100 primeres pàgines vaig pensar està molt ben escrit, perquè aquest tio escriu superbé, però no m'enganxa. I a partir de les 100 hi ha un canvi de xip, hi ha un canvi argumental que és brutal. Els que us agraden la ciència-ficció de naus i tal, està superbé. Recordo una miqueta del Juego de Ender, ¿vale? Us feu una idea. Pues, brutal, molt xulo. Parlant del Juego de Ender, les continuacions estan publicades en espanyol? Sí. Pues, demana-me-les. Si no m'equivoco, o de bolsillo, sí, de bolsillo. Directament en edició butxaca les van treure. Em sembla que són 6 o 7. Sí. Vaig comprar una edició aniversari que venia així en plan una tapa superxula. Sí, en aquesta edició no han seguit, perquè l'edició aquesta era pels 15 o 20 anys de Nova, que no recordo no sé l'aniversari quan era, i just després d'això Nova va desaparèixer, Ediciones B va desaparèixer perquè ho va comprar Penguin Random House. I Penguin no ha seguit la col·lecció aquesta, però els té en un altre format. Tu, Sari, deies això, saps que a través de Liberista i a les llibreries no tanquen, pots encarregar els teus llibres ara a la Bookman. No i recollir quan passi el confinament. Exacte. Vale, Franxo, el teu minut de glòria, va. Publicita't. Mira, la veritat és que això que diu en Philip Prim, les dues plataformes que hi ha ara per venda de llibres, que són libelista.com i llibreriesobertes.cat, molt bona rebuda. O sigui, per part de la Bookman, hosti, molt bé. La gent de Figueres, a l'Empordà, inclús gent de fora, superbé, una rebuda molt maca, molt xula. Quan estàs a casa, tens la llibreria tancada, no saps quan tornaràs a obrir, no saps què passarà amb la llibreria, i hi hagi gent que vulgui apostar i que digui no, tu tens tancat però jo et segueixo comprant, hòstia, és una passada, és molt guai. És per reservar al final un llibre, és a dir, quan puguis obrir, porta'm tot aquest material i te'l pago per avançat, òbviament. Sí, mira, les dues plataformes, llibreriesobertes.cat i libelista.com, jo el que promociono és que la gent ho compri i un cop passat el confinament tindrem els llibres a la llibreria i aleshores se'ls entregarà. És com una compra per avançat. Però a més, si realment... Aviam, això s'està allargant més del que tots voldríem, ¿vale? I molta gent ja se li ha acabat les piles de llibres, se li han acabat les lectures pendents se'ls han acabat. Libelista.com també té l'opció d'enviar-vos el llibre a casa. A poder ser, si pot ser, espereu. ¿Vale? És millor no fer-ho així. Però si realment, hosti, mira, és que estic desesperat i vull llegir alguna cosa i tal, bueno, doncs, que sapigueu que libelista.com ho pot fer, però que a més venen, com es diu això, llibres digitals. Vull dir que si teniu un llibre digital i per no fer venir el missatger, doncs, compreu digital.
també esteu ajudant a les petites llibreries. No és producte quilòmetre zero, és venda quilòmetre zero, que al final és el que interessa. Sí. Et prenc la paraula, Franxo, i també demanaré a en Philip Prim que ens faci també, que ens expliqui la iniciativa, la bona idea que vas tenir de portar una mica de somriure als hospitals. No, doncs, se'm va acudir veient les notícies un dia a TV3 i jo que visc al costat de l'hospital, aquests dies, a part de la gent que està ingressada per Covid-19, doncs també hi ha gent ingressada per altres problemes, per altres assumptes, i per evitar els contagis no poden rebre visites. I vam pensar que vulgui dibuixar o escriure 4 línies, o fer un relat de lo que sigui, però alegre, i enviar-ho a l'hospital, que ens ho faci arribar a nosaltres i nosaltres els enviarem a l'hospital, i així que els pacients que estan més bé es poden animar i poden passar una estona més agradable, veient els dibuixos o llegint el que la gent no hi vulgui escriure, cartes d'ànim, relats, el que vulgueu. És sempre el mateix, per 4 línies que siguin, per poc que sigui, per ells és molt. I el dibuix, igual, que teniu dibuixos dels vostres fills, feu dibuixar els nens. És igual, que no cal que sigui una obra d'art. És el missatge, és la intenció, no? Sí, i a part una cosa interessant, que pels que estem a casa tot el dia i tal, doncs, és també algo com per pensar, per sortir una miqueta i crear alguna cosa que pugui ajudar-nos a nosaltres i a la resta. Està molt bé. És una petita estona, no costa res i ells ho agraeixen molt. Molt bé. Adreça de correu? factorf.blog @gmail.com deixem l'enllaç per aquí sota i envieu-nos el que vulgueu, dibuixos, relats, el que us sembla, el que us vingui, collage, el que us vingui de gust. Dic que ja n'estem rebent i que és impressionant, el detall d'alguns de dibuixos que ens han fet arribar. Sí, els compartirem a les xarxes i en tenim de molt macos i molt xulos. Tenim algun amb pintura platejada i tot, o sigui, molt currat. Superxulo. I en Marcos també ens ha proposat aquí un repte de... Bueno, explico tu també. Mira, és un repte molt tonto. He vist aquesta setmana que un museu d'aquests digital, no sé si és digital, bueno, un museu va proposar a la gent que fes fotos a casa per matar l'avorriment recreant pintures clàssiques. Ja us deixarem l'enllaç al post que ja passarem per les xarxes socials. És maco de veure, és algo divertit i se'm va ocórrer a què no recrear pòsters, ja siguin de pel·lícules, de sèries, de llibres, de còmics, de videojocs, saps? Una mica de tots aquests pòsters de la cultura friki, recrear aquestes portades i pòsters i intentar fer que la gent des de casa, amb imaginació i pressuposto zero, doncs recrear aquestes portades perquè intentar també fer algo divertit i diferent, com un petit repte. I des d'aquí ho repto a tots els de Factor F i als oients a fer-ho. Ja passarem el hashtag que posarem perquè compartiu a les xarxes i animeu-vos. Doncs em sembla molt bé, perquè com diuen els companys del Gato de Vader, els companys i amics del Gato de Vader, el friquisme també és cultura, i ja que la cultura també està patint aquests dies aquest enclastrament a casa, almenys alliberem-la d'aquesta forma creativa. Molt bé. Fantàstic. Plac. Es queda Plus com allà, eh? Sí. Disney Plus. Bé. Marcos, t'estàs guanyant... Ja tens 2 strikes, eh? Ja tens 2 avisos. Mira, fins aquí la connexió, no? Ja estaria... Bueno, i en Franxo ha publicat una videoentrevista que li van fer els de Libelista al Facebook. Sí, vaig fer una... Un directe. Sí, els de Libelista van contactar amb tot de llibreries a tot Espanya i ens van ficar cada mitja hora que ens havíem de connectar en directe i tal, i explicar una miqueta, recomanar alguna cosa o parlar d'alguna cosa a la llibreria. Aquí al Ment de l'Herenda va arribar l'hora, perquè ja ho sabeu, jo sóc d'arribar tard sempre, vaig començar la connexió al moment, però he de dir que hosti, mitja hora
xerrant sol, jo pensava, què diré? Hosti, una mica... Bueno, em vaig passar 8 minuts i no vaig dir ni la meitat de coses que volia dir. Bueno, estuvo muy bien el directo, ¿eh? Sí, estuviste ahí, ya te vi que estabas por ahí a tope. Home, el que va reivindicar està xut. Sí. Bueno, sobretot una de les coses que vaig reivindicar, que suposo que és el que diu Sergi, és el del descompte de Sant Jordi. Aquest any no toca. Aquest any no toca, però és que no hauria de tocar, crec que no hauria de tocar mai, és a dir, jo el que em refereixo és just l'oferta i la demanda, val? Que vivim en això, no sé si després de la Covid-19 encara existirà el sistema capitalista que tenim implantat, però se suposa que quan hi ha molta demanda el preu puja. I se suposa que pel dia del llibre, el llibre hauria de pujar, com pugen les roses. El dia de Sant Jordi les roses pugen el preu i no pugen poc. No, doncs el llibre no puja, el llibre baixa. I dius, i per què? No, és que és tradició. Bueno, i qui ha fet aquesta tradició? Perquè és que jo no ho entenc. Jo preferiria que el dia del llibre el llibre tingués el mateix preu, no rebaixat, però, per exemple, una cosa que sempre ens reclamen, que és no, és que pel Black Friday no feu res. Bueno, doncs el descompte que s'havia de fer pel Sant Jordi, me'l feu al Black Friday. I d'aquesta manera, doncs potser fem alguna cosa, però el dia de Sant Jordi, que tothom compra llibres, a sobre vendre'ls rebaixats, és que, bueno, jo abans de ser llibreter, he sigut coleccionista de llibres, i evidentment el dia de Sant Jordi aprofitava de dir, bueno, hi ha un 10%, però també he de dir que jo tenia el meu llibreter i el meu llibreter, si li deia, hosti, em pots fer un descompte? Me'l feia. I no feia falta que fos Sant Jordi. Vull dir que jo reivindico la gent que, mira, dels 6 que esteu aquí, tots compreu durant l'any. Doncs vosaltres sou els que heu de tenir el descompte. No l'ha de tenir la persona que només compra un llibre a l'any i és el Sant Jordi. No. Nos hacemos tarjeta de socio de la Bookman y ya está. Ahí está. La Big Book. Ah, mira! La Book Boy. A més de Bookman, Book Boy. Book Boys. El Sidequick, Book Sidequick. Però algun dia se'n parlarà de tots aquests directes que s'estan fent, perquè realment, hosti, ens estem reinventant tots, O sigui, jo no he vist mai fent un Facebook Live, així com el vaig fer, de mitja hora i tal, i estic veient molta gent que s'està ficant, i hosti, estan fent coses molt xules. Sí, la creativitat ha pujat, òbviament. I l'altra cosa és que és molt divertit, que estic veient moltes cases de la gent. Tot això ja ho has vist, home. Yo estoy en el comedor, no podéis ver nada. La tele se veía de fondo. Bueno, ens vas passar fotos. I Laura, o Graciela, això del Final Fantasy VII remasteritzat, això com va? Perquè és el primer videojoc del Final Fantasy que jo vaig jugar a la Play 1 i el tinc en un pedestal. Pues mira, ja saps, compra't el remaster. Com funciona això? Expliqueu. No, però ho fan en fascicles, o sigui, han fet com un joc totalment nou, gràfics nou... A veure, la història la conserven en principi, però clar, pensa que aquest que han fet ara és només la part de Midgard, és la part 1. I dura més o menys com el joc original, no, deia? Sí, i clar, i el joc original, la part de Midgard, que eren 4 hores, 5 hores com a molt. Clar, i ara ho han fet, doncs... No, han introduït molts personatges nous. També sembla que li donarà més protagonisme al grup de Balanxa, que a la primera de canvi moren i com que no els coneixies te dan igual i sembla que ara els hi donaran una mica més de protagonisme. És veritat, els pobres eren en plan, s'han muerto, pues vale. Pues vale, estos quieren ara. Sí, més història al mig i bueno. Tenim ganes, ja. Llavors, remasterització a les justes, això és una reinvenció. Bueno, és una reinvenció, realment, ja ho deien. Vull dir... Sí, no han fet... Perquè, per exemple, els altres, el Final Fantasy VIII i el 9, el que havien fet era això, una remasterització del mateix joc, li ficaven 4 partes para que se viera mejor y no te sangraran los ojos i ja està. I aquest no, aquest el que han fet és un joc nou de zero. O sigui, clar, és diferent. Sí, mantinguent la història d'origen, no? Però afegint-hi més història, en realitat. Li donarem un vistazo, doncs. Sí.
Jo he provat a la demo i pensava, és que jo sóc molt de joc per torns, no? Combat per torns, i dic, no sé, i perfecte, vull dir, ningú problema, molt fàcil de manejar i no sé, no ho vaig veure bé. Guai. Mola. Ahí està. mira, grande, l'original. grande. I, Hombre, madre mira. mía. i, Bueno, Bien, no. el 9. i Molt bé. a l'origen. Ui, aquest l'he jugat a Origins. Aquest venien els vells, no? A l'1 i... Sí. Sí, oi que sí? Amb No el tenia jo, aquest. Animació clàssica i tal, així. Sí. Molt. Pues nada, a ver si nos llega prontito ya, que hay ganas. Els han enviat abans perquè tothom els pogués rebre més o menys pel dia 10 i sembla que els estan enviant bé, vull dir. Hi ha gent que ja els ha rebut, que envidia me dan. Cabrone. I a mi en principi m'arriba el dilluns. Si tot va bé, el tindré dilluns. Molt bé. Sí, a mí también en guay. teoría. A ver. Presuntamente. També A ver està si bé es apostar pel videojoc físic, Perquè també, si tu ara et dones de baixa d'Steam, tots els jocs que tens a Steam, tots perduts, Sí, també. verdad. Bueno, Jo els jocs sempre Jo és que- normalment els intento agafar Sí. amb físic. jo depèn, no sé, depèn de quin tipus de joc, me l'agafo en físic, però jo també sóc molt fan del format digital, perquè a vegades te fan ofertes molt bones que en físic no les trobes i opto pel digital. Clar, això. Bueno, també un problema de... Bueno, ara no sé si passen, però del físic, si més no amb els de la Play U, sí que és veritat que hi ha jocs que els discos ja no es llegeixen. Jo tinc el Final Fantasy IX, el primer disc no me'l llegeix, i per temps, vull dir que no és que ni estigui ratllant ni res, simplement Ja, és té que molts anys i se m'ha cascat. el CD és un format molt dolent perquè el CD sí que es degrada, bueno, CD i DVD són formats que es degraden amb molta velocitat. O sigui, crec que calculaven que 10-15 anys, 20, un CD ja pot estar degradat. Dius, hòstia, clar, és una merda com a format. Jo no entenc per què no aposten per fer una cosa que són SDs, que les targes SD són barates avui en dia, en una CD te cap una pel·lícula, i el degradat en una SD és molt més... I a més, que farien caixetes més petites. Podrien fer la caixeta perquè tinguin la caràtula, però que fos, joder, com un disquete, ja Bueno, està. La Nintendo DS. La Switch ja ho fa, de fet, Switch són disquetes, són superpetitons els jocs de la Switch. Sí, és però molt- jo no sé fins a quin punt... És que dir, perdó. La gata. No, que, clar, els gràfics que té la Xbox o la Play, no sé si amb un disc, amb una SD... Sí. Sí, podria A entrar. Avui en dia tenim pendrives que valen una marranada i mitja i el pendrive té molta cosa i al final o targes SDs, De que una tarja SD així, 64 gigas. 256 gigas, O més, exacte, en més. coses així, dius, coño, és que a més, fent-ho així, podries comprar algo del tamany d'un mòbil y aquí abres y tienes todos los capítulos de una sola serie en un solo... Toda la temporada de Star Trek Picard y de Star Trek TNG, todo podría ser una caseta sola. En un disquete. Pero No, en una Pero lo caja que que mola abres es y tener la vas caja de Blu-rays allí Com les- grande que Com se les vea. càpsules Hoi Poi. Tot, en una caixa, tot capsules. No, Sí, no? però que vull dir, mini pasta. estaria bé. I que a més podries fer, espérate, lo pongo todo y ya está, i vas veient i no t'has d'aixecar a canviar de capítol com passa amb El Senyor de los Anillos, si el tens en DVD, que a media primera película, espérate, que voy a cambiar el CD, també la segunda parte. Coño. O amb la extendida aquesta de Blu-ray que tens dos Blu-rays. Sí, sí, i clar, jo tinc l'extendida i si vols veure la saga completa t'has d'aixecar diverses vegades i dius, joder, Sí. tu. Mi Això- Play sufre. però això està fet ahí expressament es perquè la calenta gent no moltíssim s'adormi en el amb sofà. la peli. En Sergi ha dit alguna cosa? No t'he escoltat, Sergi. No, Sergi. Dic que això està fet expressament perquè la gent no s'adormi en el sofà de lo llargues que Sí, són. també, sí. Sí, es como para Netflix et diu, oye, ¿Estás sigues vivo? aquí, es que estás muy, Seguir muy de rato. viendo. Està vivo. Sí, sí. Bueno, ¿Estás doncs- dormido? Francho, fins aquí, no? Hi ha un moment. Pues sí, bueno, no sé si dona prou al programa, no sé. Home, a veure si... Jo crec que Yo he sí, venido a Cuando jugar, la tenemos a que he hablar. traído el lápiz. Això de... He No, sí, traído el sí, lápiz. però Molt bé. Això de Però Laura, edició de butxaca fem no, un parón, desconnectem del programa i després fem Vale. la partida. Sí, sí. Venga, va. Jo vaig a prendre un colacao, ¿vale? Jo també. Colacao. Doncs despedeix. Aquí, Cafè que no falti. Espera, però que despedeix.
Doncs moltes gràcies a tots per seguir-nos. Seguirem fent connexions des de les cases de la gent perquè sempre està guai veure què tenim darrere de les nostres caps. Bueno, ja es dirà una ruta un dia d'estos. Sí, mira, proposo, en un dels propers programes ens haurem d'anar connectant amb el mòbil i anar ensenyant les biblioteques o... Yo tengo una en casa, así que mi casa es pequeña y no tiene cosas friki, no vale la pena, ¿no? Eso es porque no quieres, porque mi casa es pequeña y está toda la casa llena de cosas frikis. Doncs això, moltes gràcies a tots per seguir-nos i seguirem fent connexions des de casa. Recordeu, factorf.blog. Vinga. Adéu. Adéu a tots. Adéu.